El projecte dels grups d'amics d'oci segur de la Fundació MAP va haver d'aturar la seva activitat a causa de la pandèmia i ara s'han retrobat per tornar a iniciar les reunions. Els joves i adults que hi participen són persones amb discapacitat, malalties mentals o risc d'exclusió social que es troben per desenvolupar propostes de lleure i oci amb el suport d'un monitor. En aquest cas, havent de modificar la seva metodologia a causa de la situació actual, amb la flexibilització dels grups, la reducció dels participants i l'augment de monitors. Els grups d'amics el que són és persones que, amb edats i interessos similars, que tenen ganes de compartir el seu temps lliure. Llavors, normalment el que fem és quedar el cap de setmana i fem diferents activitats segons una mica el que ens ve de gust a cadascú. Gràcies a una subvenció per part de la Caixa, que ha destinat 3.000 euros a la proposta de la Fundació, es podrà invertir en la incorporació de més personal i augmentar els grups per acollir a més participants que comparteixen aficions culturals com el cinema, el teatre o els concerts, però ara havent d'adaptar-se a les circumstàncies. Ens fem trobades més a l'aire lliure, activitats a fora, a l'exterior, anar a caminar... I bueno, ara, per exemple, aquests dies estem utilitzant aquesta sala d'aquí del CAT com a punt de trobada per fer les nostres quedades. Aquest passat cap de setmana, els dos grups participants van esmorzar, fer un tomb pel mercat i un posterior vermut conjunt per seguir treballant els vincles afectius, les relacions personals, trencar l'aïllament que pateixen en moltes ocasions i potenciar l'autogestió i l'autodeterminació.